Anys després, quan ja en feia uns quants que exercia, se'n recordava sovint dels llibres, de la seva olor, de les imatges evocadores de la portada, dels noms dels autors que l'emèrita pronunciava amb reverència: Dickens, Tolstoi, Rodoreda, Faulkner, Cortázar. Un dia va tornar al soterrani. L'armari encara era allà. S'havien oblidat de destruir aquells llibres i ella encara sabia llegir. Se'n va posar un a la butxaca i el va treure de la biblioteca d'amagat. Es va passar la nit en blanc llegint meravellada. I aquell llibre en va seguir un altre, i un altre, i un altre. Cada nit, sense dormir, representava un nou gaudi, una nova meravella. D'amagat de tothom, sense preguntar-se per què ho feia, va posar-se a reconstruir dins la màquina els arxius originaris, a reconstruir els llibres. Hola, avui us presento aquest Bibliorelats, que és un recull de 24 relats sorgits arran d'una iniciativa del col·lectiu Reusenques de Lletres amb el suport del Servei de Biblioteques de la Generalitat i la complicitat de l'editorial Arola. Com va sorgir això? Doncs bé, suposo que sabreu que aquest 2015 des del Servei de Biblioteques s'ha impulsat la creació de l'any de les biblioteques i s'estan fent diferents activitats per donar una mica més de visibilitat als nostres equipaments. Aleshores, el col·lectiu de Reusenques va pensar que seria una bona idea llançar un concurs en què els contes, el motiu central fossin les biblioteques i a més les biblioteques públiques, i així ho van fer, ho van comunicar al servei, el servei els hi va agradar i de seguida es van posar d'acord. També amb la peculiaritat que van fer servir tant per entregar els originals dels concursants com per fer-ne la valoració, una plataforma digital que es diu Roter i que ha anat molt bé perquè els autors han pogut enviar els seus contes sense haver-ho de fer en paper, sinó tot digital. De resultes d'aquest concurs se'n van presentar 75 contes, 75 relats, i en van seleccionar 19, que són els que formen aquest Bibliorelats, junt amb 5 més que han escrit les 5 integrants de Reusenques de Lletres. Aquest llibre el podeu trobar ja a les llibreries i també a totes les biblioteques públiques de Catalunya. Els 25 relats que trobareu a Bibliorelats són, tot i tenir com a referent la biblioteca pública, són molt diferents entre ells, donat entre altres coses perquè tenen a veure amb 25 autors diferents, que al final del llibre trobareu una petita fitxa biogràfica de cadascun d'ells i ja veureu que n'hi ha molts que tenen obra publicada amb altres reculls o fins i tot llibres publicats i amb algun que és novell. Bé, les històries que trobareu, encara que sembli mentida, és el que us comentava, que són molt diferents. Per què? Doncs perquè podeu trobar tant històries com quotidianes, com històries futuristes, històries sentimentals i fins i tot alguna història una miqueta eròtica. Per què? Doncs perquè en una biblioteca pública es passeja molta gent, o sigui, són uns equipaments pels quals passa molta gent durant tot el dia i el fet que es relacioni molta gent en aquests equipaments, entre ells amb els bibliotecaris, dona peu a multitud d'anècdotes, tal com retrataven les bibliotecàries de les primeres biblioteques de la Mancomunitat de Catalunya. Per què heu de llegir Bibliorelats sí o sí? Doncs perquè si treballeu en una biblioteca pública on sou usuaris habituals, us veureu reflectits en moltes de les situacions que retrata aquest recull. Si no sou usuaris perquè no heu vingut mai, potser se us despertarà el cuquet i us vindrà de gust venir a passejar per les biblioteques i potser veure alguna d'aquestes coses que passen cada dia en una biblioteca. I finalment, per què? Doncs perquè jo sóc una de les bibliorelataires. El meu relat, El missatge, també el teniu publicat aquí. Us animo a que el llegiu i que si us agrada m'ho comenteu, ja ho sabeu.